tenim un primer sumatori que depèn únicament de la query, un segon sumatori que depèn únicament de la target i un tercer doble sumatori que depèn de la semblança entre els colors d'un i altre descriptor. Aquesta mesura té un petit problema quan estem treballant en bases de dades petites. Es tracta que aquests paràmetres A's, quan són pràcticament 0, la qual cosa no vol dir que les imatges no s'assemblin, pot ser que tots els colors estiguin propers al llindar, tenim que podríem aproximar la mesura pels dos primers termes, ja que el tercer seria proper a 0. En aquest cas, el que tindríem és que el primer sumatori és fix, ja que la query és sempre fixa, i només aniria variant aquest segon terme, que depèn únicament de la target. Per tant, la target que tingués els colors dominants més uniformement distribuïts seria la que donaria mínim aquest sumatori i per tant minimitzaria aquesta distància. Només tindríem en compte la distribució dels colors i no si s'han semblat o no els de la query. Què proposem com a solució? Doncs que es garanteixi un mínim de colors dominants que siguin representatius tant en una imatge, en la query, com en la target. Això ens serà útil per bases de dades petites i també perquè només seran tornades les imatges que són realment semblants. Anem a veure un exemple on tenim com a query aquesta imatge i si utilitzem en una base de dades d'unes 1000 imatges la distància que proposa MPEG-7, obtenim aquests resultats on la segona i la tercera no són del tot els resultats que esperaríem obtenir, mentre que amb la solució proposada només n'obtenim 3, però les 3 són força semblants. També hem implementat una última distància que neix d'una forma més intuïtiva, que és si tenim el descriptor de color calculat per la query i tenim una paleta de colors i en tenim una altra per la target, el que volem és construir una paleta comuna de colors. Si tenim una paleta comuna de colors, això ens permet construir un histograma tant per la query com per la target sobre la mateixa paleta i per tant podem aplicar qualsevol mesura de comparació d'histogrames com poden ser la norma L1, la norma L2 o altres típiques de la literatura. Bé, ja hem vist el dominant color, anem a introduir un nou descriptor de color que s'anomena color structure. Per què introduïm aquest descriptor? Perquè, com veieu, en aquestes 3 imatges, el dominant color tindria la mateixa resposta. Per què? Perquè hi predominen els mateixos colors, el vermell, el groc, el blau i el blanc. En canvi, tenen una particularitat, que és que en aquesta imatge els colors estan molt compactats, mentre que en aquesta estan molt dispersos. Per tant, ens pot interessar tenir en compte com està estructurat el color i no únicament quins són els colors dominants. Donada la idea de com funciona aquest descriptor, anem a veure com s'extreu. Tenim un element estructurant que és 8x8. En aquest element estructurant el que farem és mirar cadascun dels colors si hi apareix o no en ell, independentment de les vegades que hi apareixi. Sumarem 1 si hi apareix i no sumarem si no hi és. De manera que en aquesta primera posició sumaríem 1 en aquesta sèrie de colors i tindríem de moment aquest histograma. A continuació desplacem la finestra 8x8 i el que veiem és que el color vermell ja hi deixa de pertànyer. Per tant, sumarà a 1 a tots els que anteriorment excepte el vermell. Ara tornem a moure la finestra, el blau ara pertany a la
element estructural i per tant ja tenim que li hem de sumar també 1 i obtindríem aquest histograma. I així aniríem recorrent l'element per tota la imatge fins a arribar a la posició final on obtindríem aquest histograma. Bé, vull deixar també clar la diferenciació d'aquest descriptor amb el dominant color mitjançant un exemple il·lustratiu. Aquí tenim dues imatges que contenen el mateix nombre de píxels blancs amb una que amb l'altra, que són 50, i el mateix nombre de píxels vermells, 250. Llavors, anem a veure, utilitzant un element estructurant 5x5, totes les posicions en què en la imatge de l'esquerra no hi és contingut cap píxel blanc. En canvi, en la imatge de la dreta, únicament aquesta posició no conté un píxel blanc. Això succeeix perquè estan molt més dispersos els píxels blancs en aquesta imatge que en aquella. Per tant, com hem comentat, l'histograma de color seria comú per ambdues imatges, mentre que l'histograma referent al color structure variaria. Ja descrit com s'extreu aquest descriptor, també necessitem unes mesures de semblança. Com que el descriptor consisteix en un histograma, el que podem utilitzar són les mesures típiques de comparació d'histograma. Concretament, en Pexer recomana la norma ED1, però també han estat proposades i analitzades altres com la norma ED2, la intersecció d'histogrames i la Jeffrey Divergence. Anem a presentar l'últim descriptor de color que hem implementat, que és el Color Layout Descriptor. Què ens motiva a presentar aquest descriptor? Bé, veiem aquí unes imatges on tant el dominant color com el color structure tindrien el mateix comportament. Per què? Perquè hi dominen dos colors, el blau i el verd, i a més estan igualment estructurats. Tenim una taca compacta blava i una taca compacta verda. Però hi ha un fet diferencial entre aquestes imatges i aquesta, que és la disposició del color. És a dir, ens pot interessar tenir en compte on està el color situat a la imatge. Bé, tenint ja clar què és el que pretenem, anem a veure com s'extreu aquest descriptor. Tenim una imatge, el que fem en primer lloc és transformar-la a l'espai de color UV, a continuació la partim en 8x8 blocs i cadascun d'aquests blocs els representa mitjançant un píxel al qual se li assigna el valor de la mitja de cadascun dels blocs. De manera que això representaria una imatge 8x8 i aquí ja es veu quina és la disposició dels colors. Per compactar-ho més, utilitzem la transformada DCT, que ens permet agrupar els coeficients més importants al cantó superior a esquerra, és a dir, en aquesta zona, ja que és com funciona el sistema visual humà. El que farem és, a nivell de luminància, a nivell del canal Y, que és el que té una resposta més important al sistema visual humà, ens quedarem en 6 coeficients, mentre que els altres canals no tan importants ens quedarem amb 3 coeficients. La forma d'escaneig és de ziga-zaga perquè d'aquesta forma tenim que l'ordre en els quals ens quedem els coeficients són els que són més propers a la cantonada d'interès. Bé, anem a veure com comparem dos descriptors d'aquest tipus. Tenim una distància que ens proposa MPEG-7, de la qual vull destacar els pesos. Quin significat tenen? Aquests pesos depenen de dos fets. D'una banda, del canal al qual estem treballant i d'altra banda, quina és la posició del coeficient que estem tenint en compte. De manera que ens ve definida una taula en la qual vull destacar que els primers elements, que són els més propers
a la cantonada